Amb aquest experiment aconseguirem que un dibuix fet per nosaltres cobri vida. Per fer-ho necessitarem un rotulador de pissarra blanca, aigua i un plat. Primer farem un dibuix que estigui tot unit amb bastanta tinta i posarem aigua a sobre. Els pigments d'aquest tipus de rotulador fan que la figura es mantingui cohesionada, però no enganxada al plat. Per tant, si posem aigua, la tinta flotarà per la tensió superficial d'aquesta. La tensió superficial és com una membrana de tensió. És una manifestació de les forces intermoleculars a l'interior dels líquids, l'efecte de la qual és endurir la superfície de l'aigua en repòs.